Els millors moments del mes de novembre. Aquest darrer mes varen descobrir que el doctor Eureka, a més de ser inventor, en sap vendre molt bé la moto. Pues res, aquest spray és molt bo. És l'spray d'Eureka antitimidès. I si el voleu provar només heu d'anar a Holanda. Ara, és infal·lible, Quan van fer les proves, em sembla que van provar amb 300 persones. Ara van despullar 900 van fer un canvi brutal. De 300, 900 va fer un canvi brutal. El mes de novembre ha estat la consolidació d'alguna de les noves seccions, com per exemple de Barra en Barra i de Farra en Farra, dirigida per l'Home 18, que el dia 20 ens va parlar del seu Nadal més trist. El tio és un riure. Perquè com es prepara el tio? El tio es prepara. S'exigeix alguna cosa? Tenim un tio de la muntanya que vam anar a tallar un arbre de 3 o 4 metres i vam dir, bueno, aquest serà el tio de l'escala local, no? I aquest és el tio que cada any ens acompanya en aquesta festa tan meravellosa que fem. I has vist lo maco que és? És maquíssim. Té una cara i tot. Sí. I capa, té una capa. És barretina. Bueno, i això, quan acabem d'obrir els regals... Però has picat el tio, tu? A veure, quan piques el tio, què passa? Què canta? Si no canta... Explica com és el pal, A veure, no puc explicar tantes coses perquè, com dius tu... Queda un minut. Llavors he de bravejar, llavors tu... Baveja. Bueno, quan... Anem als regals. Això és el que li mola a la penya, el regal. Bueno, quan obro el regal... Què et passa, que no tens regal, no? Per què? Això és una putada de Marte com a mínim, Marte. Això és una cosa que em va passar a mi, ja que hem tret el tema, acabarem de dir-ho, no? Vam fer l'amic invisible i me vaig quedar sense regal. Per finalitzar el concurs del mes de novembre, varen decidir convidar un caçador professional, que pensàvem que ens solucionaria la pregunta. Però avui no ens despedirem sense presentar el col·laborador caçador. Molt bona nit, caçador de Canet de Mar. Bona nit. Has vingut especialment pel concurs, m'han dit. Sí, és que us volia explicar això de com es caçava un elefant blau, Doncs bé, has tingut sort perquè avui acaba avui el tema del concurs. Podràs endur un doble CD molt maco. Bueno, anem a la resposta. Com es mata, va? Com es mata? Doncs mira, vostè és caçador, no? Sí, clar, tu agafes tota la directiva del Barça, antigament era coneguda com la plataforma de l'elefant blau, no? Ah, sí, això també. Els cardes amb una càmera de gas i els tens a tomar pel cul, així es mata un elefant blau. Clar. A veure, la resposta no està malament, és molt bona. Ara explicarem per això que un elefant de color blau es mata amb una escopeta de matar elefants blaus. Caca. Però llavors, si l'elefant és de color groc, com el mataria vostè? Els elefants de color groc els deixo passar. No, els estrangules pel coll i quan estiguin blaus els dispares una escopeta. Molt bona. Boníssim. I saps què vaig trobar l'altre dia? No ho sé. Vaig trobar una rata sota el pont. I vaig dir, què fas aquí? Per dinar, no? Dic, què faig aquí, rata? Va venir d'Arenys. Em va dir, no, estic esperant el rato. Ves tu per on? Cantano se'ns ha fet filòsof. Serà holandès? I la mala sort, que ve de Marte. Així estàs dient que la mala sort no és que vingui de l'atzar, sinó que ve de Marte. No, la mala sort i la bona sort estan en una balança, en els plats d'una balança. I en cada balança hi ha una caixeta, val? I en aquesta caixeta s'omple de les bones o males accions. I en el plat de la balança on hi ha la bona sort s'omple amb les males accions. I aleshores, clar, si tu fas males accions, cau. I aleshores, per anivellar la balança, tens molta mala sort. I aleshores pesa tant que es torna a anivellar la balança. Com fa la balança? Aleshores, proveu d'ajudar els altres. A veure si teniu una mica més de bona sort. Home, avui ens has portat un problema amb una solució. És a dir, una pudor de Marte amb la seva solució. Un pas més, És que tinc un amic que es diu Eureka que em va fer invents. Ah, doncs mira. Tinc un amic que es diu Ramon. Que va enviar e-mails. Una salutació, Ramon, d'aquí on t'estiguis. Ara et dedicarem un tema, ara. Envia'ns e-mails per tots, Ramon. Sí, jo crec que en Ramon és una persona que no li influeix ni la bona ni la mala sort.
Ell és així. Ella està allà. Ella està allà, sí. Ella és d'allà i l'ha tocat. Doncs Ramon, aquest tema el anava a dedicar per mi mateix, però al final te'l dedico per tu. És el tema de Soy el rei. Sigo siendo el rei. Sigo siendo el rei. Que ens ho canten en Sabina. En Kiko Veneno i en senyor Torrente. El trio que la trava, nen, Si pots fer-li el doblatge lingüístic, ahir ja té prou feina amb l'anglès que el castellà no se'n recorda. Tradueix el nom en català, sisplau. Seguiré sent el rei. Seguiré sent el rei. ¿Te puedes callar ya, por favor? ¿Por qué no te callas? Pa' luego es tarde, ábrete una temporada. Le sopló un ciego vidente. Abans de finalitzar, recordarem una anècdota curiosa de la qual va ser protagonista la nostra fèmina, la Kela Soler. Això ens demostra el que tenim sempre en ment. Les pudors de Marte. Doncs aquí anem amb les pudors de Marte. Marte Tano, molt bona nit, col·laborador d'un planeta que és llunyà però a la vegada està a prop. Sí, és tratànic. És tratànic, està a la Via Tràquia, no? A la Via Làctia. En tractament està el planeta. Està a la Via Tranca. Ahir vull dir. La Via Tranca. Ahir vull dir. Sí, Can en barra. I com a guanyador dels millors moments del mes de novembre, l'Home 18 ens parla de la Setmana Grande de Bilbao. Doncs ara anem de barra en barra i de festa en festa amb el nostre membre número 1, col·laborador número 2, l'Home 18. Què tal, Marc Casanovas? Molt bé, amb ressaca, perquè... Brot psicòtic. Brot psicòtic de... Es patina l'embrague, sí que és veritat. Digues, home, 18. Bueno, aquesta setmana no he sortit del país. La setmana passada vaig anar a Alemanya i aquesta setmana m'he quedat... Bueno, no he sortit del país. Bueno, aquesta setmana ens anem a Bilbao i una festa molt interessant. És la Setmana Grande de Bilbao, per qui aneu quina... Nyau. A mi m'agrada molt el País Basc, i tinc molt bons records del País Basc. I això, que ens anem al País Basc. La Setmana Grande de Bilbao, com diu el nom, és la festa principal d'aquest país. De Bilbao. Sí, de Bilbao. Del país de Bilbao. Del país del Bilbao, eh? Home, a veure, si nosaltres volem Catalunya, ells volen Bilbao. Sí. Digues. La seva duració, que això és una data molt important per tots els borratxos i borratxes d'aquest país, que és Bilbao, és de 9 dies, que no està gens malament. I comença el dissabte de la setmana 15 d'agost. Setmana 15 d'agost. Del dia 15 d'agost. Sí. Hòstia, però aquí què passa? Del dissabte de... No, la setmana. A quin país es diu? Déu meu. El país de Marte. El país de Marte, la setmana 15 d'agost. A prop de Bilbao. Això ha de ser tard. Són muy vascos, ellos. La festa, com no, s'inaugura amb un xupinazo a la plaça central del poble. Un xupitazo. I després es llegeix el pregó. Bueno, es fan desfilos de comparses com si fos carnaval, o sigui, això és un espectacle. Tu estàs allà tot borratxo i comences a veure allà tot, bueno, com si fos carnaval, imagina't, més o menys. Concursos de focs artificials. Jocs bascos al mig del carrer, des de la pilota basca a no sé quin més. El parxís basco. Allò que aixequen pedres d'aquelles tan grosses. El parxís. A la oca basca. Això es diu oca basca. Oca basca. Allò tan gros que veus per la tele són les fitxes. És un dau, no? Són així d'animals. Huevo 3. Mierda, puente. El disculpin arriba al final, però mai s'acaba. Les granotes, quan s'agafen, rellisquen. I si no es posen els calçotets quan s'aixequen? Pues encara rellisquen més, perquè pel matí rellisquen molt. A mi m'agrada llapar tot el que siguin granotes o no granotes. Perquè aquí, el disculpi i les molèsties som com les bèsties. Una mica burros, però somrient a la vida i a les coses sèries i dient: corre, corre, que ens apreta el cul! Bona nit!